Hem fet Furious Baco. I segueix tan divertit el llançament com sempre. Primera atracció que ens trobem, que aquest matí ens l'hem hagut de saltar perquè us ha espatllat. Crazy Barrels. Han canviat el cicle i ara és com una miqueta més intensa. A veure com està el Templo del Fuego. Hola! El Temple del Foc et dona aquesta experiència que necessita un parc temàtic. I ara anem cap a Dragon Khan. He trobat molt suau. Anirem a pujar a Angkor. Nosaltres no! Sortim també d'Angkor, aquesta Splash Battle. I ara sí que anirem a fer Street Mission. Anem a fer Magic Fish. Anem cap a Mediterrània per buscar un lloc per veure l'espectacle nocturn. Hem acabat el dia a Port Aventura. Adeu!